Va, comencem. Poseu-vos cadascun de vosaltres en una de les caixes i anem preparant els snacks d'aquesta manera. Anem posant un de dolç, un de salat i continuem així. Ells tenen classes per aprendre a treballar, per aprendre oficis. En aquestes classes ara preparen aquests snacks. Vull estudiar Relacions Internacionals, així que necessito estudiar molt per aconseguir-ho. Principalment, tots nosaltres som aquí a l'11è curs, així que ens hem de preparar per als exàmens finals, però, és clar, també trobem temps per ajudar el nostre exèrcit i venir aquí a empaquetar alguns snacks. Quan sonen les alarmes, trenquen els nostres plans, perquè no podem anar a l'escola amb normalitat, sense classes, sense plans. Sona l'alarma i hem d'anar al refugi. I quan l'alarma dura molta estona, no podem fer res, només estar asseguts al refugi, saps? I de vegades aquesta espera es barreja amb soroll, amb ansietat. A vegades és difícil. De vegades es fa difícil, però estem contents de poder anar a l'escola. Valorem més poder-hi anar. I anem fins i tot amb més ganes, perquè si no sona l'alarma podem estudiar d'alguna manera. Podem tenir classes, i és molt millor que les classes en línia, on ets a casa i no pots parlar amb la gent. Si podem ajudar, ho fem. I és realment inspirador que puguem ajudar el nostre exèrcit d'alguna manera. Encara que només puguem ajudar empaquetant snacks i sabem que això els pot ajudar i aixecar-los l'ànim, podem donar-los suport d'aquesta manera. Així que ens sentim realment bé ajudant-los així. Quan el soldat ucraïnès arriba a la posició, ha de recollir la seva munició, agafar tota la roba, els escuts, una arma i aigua. També ha de portar un Starlink i una bateria, totes les coses que necessita per sobreviure. I portar el menjar fins a les trinxeres és molt difícil pel pes de tot això. Així que els soldats utilitzen aquests snacks a les trinxeres més properes a l'exèrcit rus. Estic preguntant si fan classes sobre drons aquí. I ella diu que s'estudia una mica d'aquest tema a cada escola i que està finançat pel govern ucraïnès. Llavors els nens ucraïnesos en un futur sabran tots com fer servir els drons. Esperem que tots els joves ucraïnesos aprenguin a usar els drons, perquè amb l'alarma aèria diària no poden estudiar tan bé com necessiten, ja que quan sona l'alarma, durant mitja hora, una hora i mitja o dues, estan al refugi. Aquest refugi és com una rèplica de tota l'escola. Quan sona l'alarma aèria, els nens hi venen i poden seure en silenci o continuar amb les classes. També tenen lavabo, una habitació d'infermeria, aigua i tot el necessari per estar en condicions normals.